Estàs escoltant una notícia de Culturetas. El 6 de desembre va tindre lloc el primer concert del cicle de concerts d'hivern a Cullera, a càrrec de la Banda Simfònica de la Societat Musical Instructiva Santa Cecília. Enguany, degut a l'actual situació de pandèmia en la que ens trobem, el nombre de músics que participen s'ha reduït notablement, de la mateixa forma que ho ha fet l'aforament de l'auditori, preparat amb totes les mesures preventives. A més, s'ha volgut oferir a qualsevol espectador la possibilitat de poder assistir de forma virtual per a que així ningú es quede sense poder gaudir-los. Els músics participants asseguren el següent. Estic totalment d'acord, ja que degut a la situació actual no es pot anar a veure els concerts en directe degut a la reducció d'aforament, i jo crec que és una bona manera de portar la música a les nostres cases. A mi em pareix una idea genial perquè tant la gent que podia assistir als concerts com la que no podia assistir per falta d'aforament pot gaudir en sa casa dels concerts del cicle d'hivern. A mi em pareix molt bé que estiguen fent els concerts per streaming, ja que no podem fer-ho tampoc d'altra manera. I haurien de fer música de totes les maneres possibles. La música forma part de la nostra vida. Per a mi, els concerts d'hivern en streaming em pareixen una molt bona iniciativa perquè així els músics poden tindre un públic més ampli i la gent pot disfrutar de la música i passar-s'ho bé, igualment. D'esta manera, malgrat el coronavirus, tots els concerts en streaming, tots els diumenges de matí fins al febrer, de la mà de les dues agrupacions musicals locals, Santa Cecília i l'Ateneu Musical, marcaran al poble de Cullera com la capital de la música bandística.